Què tal? Bon dia, bona tarda, bona nit, a l'hora que estiguis mirant aquest vídeo. Doncs secrets per fer menys faltes en català per metre quadrat, perquè a vegades ens trobem amb problemes amb les faltes. Doncs És que és colmo! Aquí anem a remeillar-ho. Fixeu-vos, la regla dels iats, important. Por favor, todo el pueblo atento. Per accentuar o no accentuar és aquesta que diu que consonant més vocal i o u més vocal formen iat i, per tant, aquestes paraules com paciència, dèria, estàtua, memòria, església, porten accent perquè són esdrúixoles, i són esdrúixoles perquè formen aquest tipus d'iat, que sempre és el mateix. Fixeu-vos, paciència, la C, consonant, la I, vocal I o U, la A, una altra vocal, dèria, el mateix, una consonant, vocal I o U, més una altra vocal. Estàtua, el mateix, però en aquest cas la segona és la vocal U, ho tenim marcat en negreta. I aquí a memòria igual, església passa el mateix, són esdrúixoles, paraules... La felicidad está un poquito escondida, pero se puede encontrar. Mi pasatiempo de miel es la lectura, la música. Esdrúixoles, que en canvi en castellà no porten església, no porten accent, perquè Bonita ciudad, no la conozco. ¿Qué dice? són planes en castellà, però en català sí que porten accent perquè són esdrúixoles, i en canvi no porten accent aquestes planes, com Maria, diria, mania, no porten accent perquè són planes. Sí, l'accent no se't pot accentuar perquè està acabades, aquestes paraules, Maria, diria, mania, s'acaben amb vocal, i per tant són planes i no s'accentuen, tenint en compte els aspectes de les normes d'accentuació, que són ben fàcils, les hem de saber de memòria. Les agudes s'accentuen totes quan acaben amb vocal, vocal més S, en o in, el cas d'entén o Berlín. I s'accentuen les que no caben en aquestes terminacions, vocal, vocal més S, en o in, i que siguin planes, plàstic, còmic. I les esdrúixoles totes, història, sentència... Quantes paraules acabaran amb ència? Moltíssimes. El per què, una altra falta típica. Per què canto des de petit? Sempre que es pregunta separat i amb accent el què. El què sempre porta accent si és pregunta. I el per què de resposta va junt i amb accent obert. Que en castellà és junt i sense accent, perquè me gusta. Doncs fixeu-vos com funciona el català, que tenim aquí aquesta regla dels iats i l'hem d'aprofitar. No podem fer faltes d'aquestes, i és fàcil aquesta regla. Al final és una consonant, una vocal que sigui una I o una U, més una vocal. I algú dirà, sí, hi ha excepcions. Doncs sí, hi ha les excepcions dels diftongs creixents, que són G1 i Q1. Qüestió, pingüí, són excepcions, perquè també és una consonant, una vocal I o U i una vocal, però són excepcions, aquest tipus de diftongs. En general, sempre que les paraules acaben amb consonant, vocal I o U més una altra vocal, doncs s'accentuen perquè formen una esdrúixola, si l'accent és l'antepenúltim, evidentment. Si l'accent és el penúltim, que són planes, doncs, com veieu aquí, Maria, diria, mania, no s'accentuen. Fàcil o no? Ja m'ho direu als comentaris. Gràcies i fins la pròxima. ¡Que da, Queen!